Anem a començar el ple ordinari del mes de març, per fer d'aquest any. En primer lloc, us dono la paraula l'altre dia. Sí, per error meu, no vaig incloure en l'ordre del dia la proposta de resolució que va presentar Esquerra Republicana per la manca de seguretat que ofereix per als nens i nenes en situació d'esbarjament l'estructura pública dels serveis del poble de Benifallet. Era per demanar si s'aprova la inclusió com fora de l'ordre del dia d'aquesta proposta i seria tractada al final de les mocions. S'aprova, no? Sí, sí. Només voldria afegir que aníem a bé que es retrasi una mica, perquè avui m'han portat a llet i hi ha un deterioro de la taulada que passarà alguna cosa. Vull dir, penso que aquests dos mesos que és el proper ens ha de fer reflexionar, sobretot els que estem al govern, que tenim la responsabilitat, ja que potser s'ha de fer una acció integral a llet. M'han ensenyat que està bombat, que hi ha teules que un altre dia que plogui, i clar, a part de la teulada, que és un risc afegit, i el tema de la seguretat, perquè esta baranda que s'ha posat, segons el Real Decret del 486 de 1977, el 14 d'abril... Però això ho parlen després. Ara s'aprova. Però jo us volia portar això, que a la vegada que hi ha el tema de la taulada, i aquests dos mesos, que ens doni de marge també una miqueta perquè poguéssim debatre i poguéssim parlar... Vull dir, no portar el ple avui, vols dir? No entenc. No portar el ple avui, vols dir? Virgínia, diuen d'aprovar, que la proposta de resolució que vam presentar a l'anterior ple la paguéssim avui. Ah, perdoneu. Vols que la retrasessin dos mesos? Si la podem fer avui, la liquidem. Jo volia dir perquè porto una cosa més afegida en funció de que el primer no es necessita fer el següent. Doncs el que digueu. S'aprova, no? M'han dit de presentar el tema, també de fer tot el tema estructural perquè està malament. Us demanava que en aquests dos mesos que tindrem que ser una revisió del conjunt. El que comentava a l'hora de la defensa del ple, parlem d'un tema este. Sí, perfecte. Ara s'ha aprovat la introducció d'aquest punt dintre de l'ordre del dia. Anem a començar el ple amb l'aprovació primer de les actes número 1, número 2 i número 3. Si teniu alguna cosa a dir, si no, s'aprova. S'aprova. Quart punt de l'ordre del dia, proposta d'aprovació de la presa de posició del regidor de la corporació, senyor Jordi Borràs, per mitjà. De la Junta Electoral Central us han enviat la credencial i ara serà qüestió de fer lectura si l'accepta, si accepta, i ara et faré la lectura del jurament a promesa i m'has de respondre. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Benifallet amb la lleialtat del rei i guardar i fer guardar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo. Una vegada promès, sol·licita l'entrega de la credencial com a regidor de l'Ajuntament de Benifallet i ja està considerat regidor de l'Ajuntament. Jo ara li diré unes poquetes paraules, que només és Jordi, benvingut com a regidor de l'Ajuntament de Benifallet i també benvingut a l'equip de govern. Serà un plaer treballar amb tu. O sigui, estic convençuda que les aportacions que mos faràs seran de gran ajuda per tirar endavant tots els nostres projectes. Benvingut, Sílvies. Gràcies. Després, com a quin punt de l'ordre del dia... No volies dir com quedaran les... Ah, va, però si volia dir un després, volia dir un tal informe que està al cop. D'acord? Sí. Cinquè punt de l'ordre del dia, proposta d'aprovació de la renúncia de la senyora Anna Maria Salaet Ferrer del grup d'Esquerra Republicana de Catalunya a quart municipal. Bueno,
la regidora Anna Maria ens ha presentat la seva renúncia aquí per motius personals i era per si el pleu aprovava o no. Ho sento, però ho hem d'aprovar. Deixa parlar a Xavier. Més que un acord cal tenir en compte que és una simple presa de coneixement de la mateixa manera que no es podrà denegar donat el caràcter voluntari i no obligatori del càrrec representatiu. Així doncs, l'acceptació de la denúncia no és un acte dispensable per la corporació, tant que és un simple acte de presa de coneixement. Avui em vull dirigir a tot el consistori aquí presents per comunicar-vos la meva renúncia al càrrec de regidora del grup d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Benifallet. Com us podeu imaginar, no ha estat una decisió gens fàcil, ja que sóc una persona que m'implico en allò que faig, però les circumstàncies personals m'han fet prendre aquesta decisió. Una decisió molt pensada i madurada, que vaig prendre estos Nadals passats i que vaig comunicar al meu grup. Però per les circumstàncies dels meus companys i respecte a les seves situacions personals no he pogut dur a terme fins ara. Com tots els aquí presents sabeu, de sobres, és complicat compaginar la vida laboral amb la personal, i més quan tens xiquets petits. I malauradament no puc dedicar ni el temps ni l'esforç que voldria a la regidoria per nous projectes personals i laborals que m'han sorgit recentment, i pel bé del meu grup i el càrrec que m'ocupa, crec que el més assenyat és prendre aquesta decisió. Vull agrair a la Virgínia el fet que em volgués al seu costat per emprendre aquest nou projecte en el que volem un ajuntament més cohesionat i participatiu entre si, sempre mirant pel bé del poble. I també a tota la gent que conforma el nostre grup el seu suport i ajuda. També vull agrair a la gent que ens va donar suport el seu vot de confiança, perquè gràcies a elles i a ells he tingut la sort de poder representar el meu poble durant aquest temps, que he estat com a regidora, perquè ha estat un plaer poder treballar i ajudar, en la mesura del possible i de circumstàncies, a fer un poble millor per a totes i tots. I per últim, agrair als membres d'aquí presents de la candidatura del Progrés i a la Lourdes l'acceptació de les meves idees i crítiques constructives que sempre intento fer, perquè crec que és el millor pel nostre poble. També a totes les treballadores i treballadors de l'Ajuntament per la seva labor, així com a les associacions que ens fan ser, de sempre, un poble dinàmic i actiu. Visca Benifallet i enguany més que mai, desitjar-vos a totes i a tots salut. Encara ja demani, només dir-te moltes gràcies per la teva tasca com a regidora de l'Ajuntament de Benifallet, molta sort i sempre endavant. Que et vagi molt bé. Igualment. Bé, també intentarem ser breus. Jo només puc dir que sento molt la marxa de, com a persona molt llegada en tot el tema del treball de l'Ajuntament, també entenc els motius dels fills, la laboralitat fora de poble, les hores de cursos, perquè tot a vegades resulta difícil amb la il·lusió que hi posis i la energia poder combinar. Només vull dir que ha sigut una relació de persones que apenas se coneixien, però que hem sintetitzat molt bé en tot el projecte que teníem, que volíem des de l'Ajuntament pel poble. Ha sigut molt positiu en el sentit que s'han trobat dues qüestions, que ho entendreu tots, s'ha trobat l'experiència i l'edat, i això és més com això per gran. I una persona jove amb un dinamisme, una intel·lectualitat més al dia que no la meva ja, el bagatge cultural que estan adquirint també, i tot el món digital que dominen molt més i millor que jo. Dic que trobo aquesta complicitat i trobo aquest equilibri entre una i altra ha sigut molt profitós. Molt contenta d'haver treballat a l'Anna, molt contenta d'haver estat amb tu, seguiré comptant amb tu, espero que ho pugues fer, i molta sort aquesta dinàmica de família, treball i compromís laboral i acadèmic. Gràcies. Bé, en aquest punt, Anna, doncs, com ho heu seguit ple des de... D'acord. Jo, si em permeteu, el dia que jo he llegit l'acte, perquè la vam enviar, quan vaig fer la presentació, i vaig veure que la Lourdes d'Oliu ja tenia unes paraules per mi, personal, com va dir, per tant, per tots. Però jo des d'aquí, que la nostra relació ha sigut formal,
que ens han conegut aquí, que d'entrada vam tindre també molta complicitat i ens vam entendre molt, que crec que hi havia moltes coses que ens unien molt més que les que ens podien separar, i que li vull agrair la comprensió, sempre he trobat un respecte per part d'ella que ha levantat i m'ha agradat, i dir-li que quan la veig que li farem una bona abraçada, que siguin uns cosets, però que sento la marxa de la Lourdes, que la trobaré a faltar, una persona més de l'equip, i que moltes gràcies per les seves paraules. Ara seguim amb l'ordre del dia i tenim com a sisè punt informes d'alcaldia. En primer lloc, com a informes d'alcaldia, doncs, bueno, tindrem el paper este, perquè ja hi ha tant de paperassa ara. És el, com a primer punt volia informar de Lluïsa Montjavien, el que de Genolies, que tenia la conversa. Ah, les tinc aquí, perdó. A veure, que degut amb això, o sigui, amb l'entrada del nou regidor, se reestructuren les competències de l'equip de govern i que seran la regidora i primera tinent d'alcalde, senyora Sílvia Colquilotrà, s'encarregarà de les àrees de turisme, promoció econòmica, memòria històrica, atenció a la dona i perspectiva de gènere. El regidor i segon tinent d'alcalde, senyor Antonio Lleixera, s'encarregarà de les àrees d'urbanisme, obres públiques i medi ambient, les mateixes que tenia. El regidor senyor Elias Ortega s'encarregarà de les àrees de festa, joventut i ocupació, serveis socials i família. És a dir, les àrees de la Lourdes les agafarà ell. El senyor Jordi Borràs s'encarregarà de les àrees de cultura i comunicació, esports i educació. I l'alcaldessa, en el seu pedret, s'encarregarà de gent de persona, governació i salut, que són les mateixes que portava. Val? Això és com a primer punt de les informes d'alcaldia. Després tenim el dia 18 de febrer, es va fer el primer tractament de la mosca negra, s'havia de fer abans però per motius diferents no es va poder fer. Era el dia 17 del mes de març, es farà el mosteig de les larves per veure quina evolució tenen dintre del riu i segons el resultat aplaçar o no el tractament, perquè segons se suposa que ara hi ha poques larves, llavors si hi ha poques larves no val la pena fer el tractament sinó que ho faran a posteriori. Dilluns, dimarts i dimecres de la setmana vinent, és a dir, 15, 16 i 17, s'acabarà d'arranjar la carretera i l'accés al camí de les coves. I a partir de llavors, o sigui, el dia 20 s'obriran les coves al públic i el dia 27 ja es posarà en marxa el llagut, si no hi ha cap novetat del tema del confinament. També ressaltar que s'està acabant d'arranjar l'entrada a la Via Verda des de la C12, amb la qual no caldrà anar a donar la volta, sinó que es podrà entrar directament. Que per Setmana Santa, si no hi ha cap novetat, s'hi canviaran les persianes de les escoles. Que s'han arranjat els camins de Portell de la Baixeta Roja i també s'ha fet un parxeig al Toll, que s'arreglarà properament el camí dels Aligars amb ciment i el camí dels Clocs, i també amb ciment, i també hi haurà alguna part que es farà amb terra. I està previst posar una malla al camp de futbol per evitar despreniments. O sigui, més o menys tots aquests són els informes d'alcaldia que tenim en aquests moments. Vale? I després, donar compte des de la presidència del número 1 al número 16. Que és una mica que havia us ha passat tot, si teniu alguna cosa a preguntar. Vinga, tres. Convocatòries de sessions, aprovació de factures. Això us volia preguntar, la baixa de factures, exercicis tancats, què és això? Això ho vam aprovar el ple passat, me sembla. No? No. És el que vam aprovar l'altra vegada? Allò de que hi havia factures que havien quedat... No, és que a vegades me parlo una mica amb aquestes qüestions. I el que sí, m'hi vull mirar molt, voltava. Bueno, és el punt número 9 de l'hora del dia. La baixa de factures. Bueno, esperem pues, que no estem fent. Sí. Ah, bueno, aquestes són unes altres, d'exercicis tancats. No tenia aquest concepte, no va ser, no? No, com que passa, com que passa, li vam aprovar també de baixa de factures, és o no? Sí, sí. Però no tenia, o sigui, això fa referència a les factures que hi vam parlar en l'anterior ple, no? No, aquest és un altre punt que tenim, el punt número 9, que posa proposta d'aprovació, si escau, de la baixa de factures d'exercicis tancats. Llavors, us ho comentarà el secretari, això. Vale? Vale. Punt número 8, proposta d'aprovació, si s'escau, d'una modificació de l'ordenança fiscal número 7, reguladora de taxa d'escombraries. Vam decidir l'equip de govern que durant, o sigui, mentre estiguessin
nostres presents, o sigui, els tan bloqueats com restaurants, com bars no poguessin estar oberts al 100%, doncs que la taxa de les es cobraria durant aquests temps, no se'ls hi cobraria, que això s'ha de passar pel ple, per a veure si s'aprova o no s'aprova. No. S'aprova? Sí. Punt número 9, proposta d'aprovació, si s'escau, de la baixa de factures dels exercicis tancats. Aquestes factures que es detallen aquí són factures que per raó material o del fet han estat comptabilitzades, s'han fet les gestions necessàries per veure la seva situació en els diferents proveïdors, els diferents proveïdors ens han dit que realment l'Ajuntament no té aquest deute amb aquests conceptes. Llavors, que per raó material estan comptabilitzades i s'han de polir i de no restar-les més. Com podeu veure, són de l'exercici 2012 i d'altres de 2010. Hi ha factures d'aquestes que estaven inclús dintre dels fons de proveïdors, que estan pagades, però que realment pel motiu que poden treure des de la comptabilitat no es van treure, i al no treure's però segueixen constantment de la comptabilitat com que realment se deuen, quan realment no reixintes. No són factures d'aquestes que d'altres haguessin anat mai comptes de que estaven, però que realment dintre de la comptabilitat se troben. Llavors, clar, el que hem de fer és mirar d'arreglar una mica de la comptabilitat de l'Ajuntament com està realment, i el que es porta és omplir a veure si s'aprova a treure aquestes factures que realment no estan pagades, que ja no estan. S'aprova? Sí. Després, punt número 10, proposta d'aprovació, si s'escau, del Pla Local de Joventut de Benifallet 2021-2024, que exposarà l'Elias Ortega. Bueno, com sabeu, primer que tot, en això del Pla Local de Joventut, vull donar gràcies a la tècnica de joventut del Consell Comarcal, a l'Eva i a mi, perquè és el tècnic artífic de la redacció d'aquest Pla Local de Joventut. El Pla Local de Joventut no és més que la planificació dels pròxims 4 anys, les activitats que es durà a terme de l'Ajuntament de cara al jovent del poble. S'intenta ramificar en tres direccions. Una, intentar que la joventut participi en els col·lectius del poble, associacionisme, també intentar que es quedi d'aquí a la joventut del poble que entri a formar part de la comissió de festes, que no sé si això ho diu o no, però ho diré igual, la comissió de festes se va quedar fa uns 2 anys, que ara s'està donant a terme i quedar-la ja com a entitat jurídica com a tal, donar la volta al cens d'associacions de la Generalitat i tindre un control de tot el que està dins de l'associació. De cara al col·lectiu, el que es vol fer és potenciar, fer xerrades de cara a la joventut, en l'escala que tingui la comissió, que l'associació de joves i l'Ajuntament tinguin una concordància en totes les activitats que es puguin fer al poble. Després, el segon punt estratègic és la joventut en tema educatiu, és a dir, fer xerrades al poble, fer tallers de cara educatiu, de cara a sortides laborals, de cara a sortides educatives, de cara a saltar a la universitat, intentar fer xerrades i informar la joventut. I després de cara a la salut, sobretot fer algun tipus de xerrada, algun tipus de taller, sobre la violència de gènere, sobre la igualtat, perquè de cara a la igualtat no hem de fer un pas cap atràs, sinó que hem de fer dos cap avant, perquè és un moment que per sort la mentalitat de la població està canviant, encara hi ha molta gent que potser els hi fa falta una estrateta, però està la intenció. I voldria remarcar algunes de les actuacions que si no hagués sigut per la maldita pandèmia de la Covid-19, volíem fer de cara a la joventut. En el sentit laboral, l'Ajuntament ja fa un temps que es treballa en la planificació del programa de garantia juvenil, que fa contractació d'un jovent en pràctiques, durant 6 mesos a l'Ajuntament de Benifallet. Això ja fa molts anys que estem a Madrid i durant els últims anys hem treballat joventut de poble, però cal recordar que també es pot presentar qualsevol persona d'entre l'edat de 16 a 30 anys. Vam fer unes xerrades en la joventut del poble, si te'n recordes, Sílvia, que per haver quins inquietuds teníem de cara al que els hi podíem oferir i tots, la majoria, vam ressaltar la creació d'un casal de joves, que aniria ubicat al casal d'un casal de joves. Què passa? Que tot el tema de la pandèmia, tot això no s'ha de delegar, perquè vulguis o no, les regidories que potser s'han vist més afectats del tema del Covid, són oci, festes, joventut, tot això, doncs clar, evitar les reunions socials, doncs és el que fem. Tot un dia organitzar una xerrada també a nivell cultural, perquè crec que la cultura és molt important i faig que la joventut no li donessin tanta importància i crec que n'és ser. S'haurien de fer xerrades de cara a intentar que es quedin de la gent. Quan se fan les jornades culturals, se fan presentacions de llibres, veiem molta gent, però la joventut no la busqui, l'arrastri, sinó que hauria d'intentar fer algun tipus de comunicació o algun tipus d'obra que la joventut també vinguessa.
I després una idea que havia tingut jo, que volia fer l'any passat, però com dic no podia fer, abans era una mica tema tabú, era fer unes jornades dels tatus i els piercings, que sí que avui dia això està molt de moda. Com podeu saber, hi ha un regidor de l'Ajuntament que, com en excepcions òbvies, no es podrà despullar, però va tot ple de tatuatges de dalt a baix, i vull dir que no crec que sigui cap problema, i crec que és una cosa que abans era un tema que la gent considerava com si fos una cosa fora del comú, i crec que avui dia s'està normalitzant, i crec que agradaria i enganxaria la joventut. És un pla que està destinat per als pròxims 4 anys, però se pot prorrogar un any més. És a dir, l'any 2025 s'hauria de tornar a presentar el ple i un altre pla local de joventut. I és això. És donar la comptes, per la cosa que hi ha la convocatòria que heu pogut veure, i es pot, com sempre hi ha el portal de transparència, ja hi ha, i qui vulgui accedir, ell pot accedir. Totes les iniciatives que segueixen perquè siguin per impulsar la joventut estimulada i d'alguna manera en escala i sempre molt bé i la joventut és un tant important que fan de treballar. I potser s'haurà d'aprofitar ara que busca la joventut potser a l'estalment tancada de casa, potser quan sortirà apareixeran els torres de Sant Fermí que sortiran tots de cop i potser serà un bon moment per engrescar-los i que participin. S'aprova? Punt número 11, moció d'aprovació, si escau, del grup municipal candidatura de progrés de Benifallet amb motiu del dia 8 de març i internacional de Dia de les Dones. A partir del 8 de març, però, està bé també que ho pot ser mi vostre o progrés. Vale? Exposició de motius. De nou, el 8 de març commemorem el Dia Internacional dels Drets de les Dones, una data d'homenatge al moviment feminista i també de reivindicació. Hem de continuar denunciant les discriminacions estructurals que patim les dones només pel fet de ser dones. El lema de Nacions Unides per aquest dia és per un futur igualitari al món de la Covid-19, perquè justament aquesta pandèmia ha posat en relleu com les crisis, una vegada més, afecten de diferent manera dones i homes, no només des de l'àmbit de la salut, sinó també en l'àmbit econòmic i social. Més atur, més precarietat, menys conciliació, tot visualitzant la fonamental contribució de les dones en sectors precaris, però essencials com són els de cures o neteges i les càrregues de feina desproporcionades que suporten. Una societat que aspira a ser realment democràtica i socialment justa no es pot permetre que la meitat de la població, les dones, siguin discriminades en cap àmbit: educació, ocupació, política, mitjans de comunicació, cultura, i de cap manera, cap, podem permetre que una sola dona pateixi violència masclista. Són moltes encara les discriminacions, prejudicis i obstacles a superar. Els objectius per assolir, des de Candidatura de Progrés, fem una crida a tota la ciutadania, a les institucions i organitzacions per unir forces i apel·lem a la gran aliança de totes les dones progressistes i de moviment feminista, perquè juntes exigim governs feministes per avançar cap a una societat més justa i igualitària. Per tot això, des del grup municipal Candidatura de Progrés, instem l'aprovació per part del ple de Benifallet dels següents acords. Comprometre's a treballar per l'avanç de la societat cap a la igualtat real, rebutjar qualsevol retrocés en drets i llibertats per a les dones i treballant en el marc de les competències de l'Ajuntament per garantir la coeducació, la igualtat laboral, la conciliació i la corresponsabilitat. Donar solucions a la crisi econòmica i social provocada per la pandèmia de la Covid-19, a qui més ha patit les conseqüències, les dones. Tenir present l'impacte de gènere a l'hora de definir ajudes i accions específiques amb els fons europeus de lluita contra la pandèmia i els seus efectes. Tercer punt. Situar al centre de l'agenda política l'economia de la cura i reconèixer social i econòmicament els treballs vinculats, realitzats majoritàriament per dones. Quart punt. Impulsar campanyes de tolerància zero amb la violència masclista, especialment entre el jovent, i informar sobre les eines locals i comarcals existents, SIACs, SIES. Instar el govern de la Generalitat a comprometre en la lluita contra la violència masclista i aprovar amb els recursos necessaris un pacte català contra la violència masclista. Lluitar contra la mercantilització del cos de les dones, explotació sexual, pornografia, publicitat sexista, sumant-nos a la xarxa de municipis lliures de tràfic de dones i nenes. Traslladar aquests acords al Congrés dels Diputats
de les, dels i les diputades al Senat, al Parlament de Catalunya, a les entitats municipalistes de la Federació de Municipis de Catalunya i de l'Associació Catalana de Municipis i a les entitats i associacions en defensa dels drets de les dones del nostre municipi. Però aquí el govern de la Generalitat m'agradaria que s'estengués al govern d'Espanya perquè d'alguna manera les polítiques d'atenció a la dona, de la igualtat, d'implicació, de justícia i d'equilibri no és una cosa que ve de la comunitat, sinó que tot això també té que estar una mica integrat dins d'un projecte nacional important. Només les dones serem lliures, les dones serem iguals quan les polítiques a nivell de país siguin clarament a favor de la dona, quan toqui, no sempre a favor, quan toqui, i que deixin de ser les polítiques masclistes. I això ha de vindre de les lleis que surten avui per avui d'un Congreso de los Diputados. És bo que la Generalitat ha de treballar, estic d'acord, és bo que les polítiques també s'han d'impulsar, però jo aquí incluiria també el Gobierno de España, que la aprovem la moció. I sempre que hi posa traslladar el que s'acorda al Congrés dels Diputats, què diu, eh? No sé què hi ha un poble, eh? No sé què hi ha, és que no ho entenc, eh? A on? A on? A on? Posa traslladar aquests acords al Congrés dels i les diputades. I també s'ho ha de ser. No crido, home, com que estàs fort. Com és que em digui, això no és el que està, només això. És el Senat, per la Núria, entitats municipalitats. Perfecte. M'havia d'escollar, d'acord? Llavors s'aprova totes les garanties. Que a més ho he recalcat perquè primer hi ha dels diputats i dels i les diputades. Jo acudia amb el sentit del govern d'Espanya perquè les polítiques també han d'haver d'haver. I quan són polítiques que per exemple els van treballar també en passat més en la federació de municipis i les municipis que les governes són les governes que van treballar més en els dos carrers de govern i tot arriben precisament del govern de la federació. Que les agraïda que hi va haver, se'n recordeu que l'any van treballar que formàveu part també vosaltres i precisament venia per part del govern de l'Estat en tota la iniciativa que s'havia fet. I per promoure d'alguna manera el nostre pla d'igualtat. Més o menys, recordeu que vam encarregar-lo, que vam tindre unes noies. Això va ser iniciativa del govern de l'Estat que ho va fer a tot Espanya. Però bé, evidentment, qualsevol acord de govern i qualsevol moció ha d'arribar tant al Parlament de Catalunya com al Congrés dels Diputats. I cada vegada ho segueixen fent perquè arriben subvencions, arriben del govern de Madrid. L'altre punt que hi ha és el següent punt. Jo espero la temoció, però m'he de trobar el punt. A veure, eh? Punt número 12. Proposta d'aprovació, si s'escau, de la moció del grup municipal Candidatura de Progrés de Benifallet per demanar la construcció d'un nou hospital a les Terres de l'Ebre. Moció del grup municipal Candidatura de Progrés que demana la construcció del nou hospital. L'any 2006, el govern de la Generalitat de Catalunya va projectar la construcció d'un nou hospital de les Terres de l'Ebre perquè en el termini de 5 anys estigués construït per resoldre les mancances d'espai, aparcament i sobretot per dotar les Terres de l'Ebre d'un hospital referencial de present i futur i garantir l'assistència de les persones que hi viuen, que també tenen dret, com la resta de catalans i catalanes, a una atenció sanitària digna. 15 anys després, el nostre territori continua reclamant aquest nou hospital, reclamació que l'actual govern d'Esquerra Republicana i Junts per Catalunya continuen sense escoltar. Una situació que, una vegada més, no atén ni empatitza amb les Terres de l'Ebre, on, novament, les actuacions es mesuren pels números i no per les necessitats evidents de les persones que hi viuen. El nombre cada cop més creixent d'usuaris mereix dotar aquest territori d'un hospital de referència. És el que mereixen també els i les professionals de la salut a les Terres de l'Ebre, que cada dia tiren endavant la seva feina amb pocs recursos i sense espai. A més, un govern ha de pensar en el present, però també en el futur de la seva població. Projectar el futur de tota Catalunya sense discriminacions. Lluitar per no condemnar cap territori al despoblament, per manca de serveis, ha de ser l'objectiu de qualsevol govern d'un país, on no hi ha d'haver ciutadans de primera i altres de segona. Tot i que la proposta del 2006 va estar molt ben acollida i va comptar amb el suport del conjunt del territori, així com de les forces polítiques representades al Parlament de Catalunya, aquesta va quedar paralitzada amb el govern d'Artur Mas. El 2011, l'aleshores conseller de Salut Boi Ruiz, de CiU, va ajornar sine die la construcció de l'hospital. Des del PSC
es va continuar, però insistint en la necessitat d'un nou hospital. I en el 2017 es va aprovar una esmena per garantir la redacció d'un nou projecte de construcció. Però, malauradament, el govern de la Generalitat no en va donar continuïtat. Mentrestant, des de la Generalitat han anat fent diferents anuncis de construcció de pàrquing per solucionar els greus problemes de mobilitat, sense haver fet cap obra que realment ho solucioni. Tots recordarem el pàrquing dissuasiu que es va fer a l'entrada de Tortosa pel Pont del Mil·lenari, que en res ha servit per donar servei a l'hospital. Ara s'ha anunciat fer una ampliació de l'hospital existent, en un indret que ja no dona més de si, en el qual és impossible créixer més per atendre les demandes actuals i venidores, tant per les dificultats orogràfiques com de mobilitat i accessibilitat. I a més, quan les instal·lacions de l'Hospital Verge de la Cinta ja estan més que amortitzades. Una ampliació que ha generat el rebuig de sanitaris, les associacions d'usuaris i bona part de les forces polítiques de les Terres de l'Ebre. Una ampliació que, en cas de produir-se, significa la renúncia tàcita a fer un nou hospital. Les instal·lacions de l'actual Hospital Verge de la Cinta no poden atendre de manera eficient la constant demanda de més serveis ni properes ampliacions dels actuals. El volum tan creixent del nombre d'usuaris requereix unes noves instal·lacions que l'actual ja no pot suportar més. Necessitem un nou equipament hospitalari amb els majors estàndards de qualitat, un hospital que reuneixi les millors condicions tant per als professionals que hi treballen com per a la gent que es va visitar o que requereix una hospitalització. I aquestes condicions òptimes de present i futur solament es poden complir amb un de nou. Per tot el que s'ha exposat, el grup municipal Candidatura de Progrés sol·licita al ple de la corporació l'aprovació del següent acord: demanar al govern de la Generalitat la construcció d'un nou hospital de referència a les Terres de l'Ebre per atendre les demandes actuals de serveis tant sanitaris com hospitalaris i venidores en una ubicació adient que tingui bona accessibilitat, unes condicions òptimes de mobilitat i amb espai suficient per aparcament. I segon punt, traslladar aquest acord al Parlament de Catalunya, al Govern de la Generalitat, a tots els grups parlamentaris del Parlament, a la resta de consells comarcals de les Terres de l'Ebre, així com a tots els municipis també de les Terres de l'Ebre. El tema que té a veure amb la salut sempre és el meu tema estrella, perquè he treballat 45 anys, el conec, i he treballat estructures en què he tingut una informació sempre molt clara. Partint de que un nou hospital és el que tots voldríem, que dic clar, tots voldríem, també nosaltres, hi ha una realitat que no podem obviar. La realitat és que no entrarem als grans hospitals de Catalunya, ni Vall d'Hebron, ni del Vitge, ni al Clínic, ni Sant Pau, però sí entrarem als terciaris. Els terciaris és l'Hospital Trueta de Girona, és l'Hospital Joan 23 de Tarragona, i diuen terciaris perquè tenen especialitats superiors. I després hi ha unes categories d'hospital, que és el de Lleida, que també és terciari, però en un filtre, i la Verge de la Cinta, que és un hospital de referència. Això, si entreu a la documentació dels hospitals acreditats de l'IC, és així. Què vol dir referència? Pues que l'Hospital Joan 23 de la Verge de la Cinta de Tarragona és un hospital de referència per la Cavalta, per al Baix Ebre i per a Múrcia. És un hospital que es va crear de tot un segon, però jo a mi m'agrada que la gent quan parléssim tinguéssim una mica d'ell, això pues, puc parlar, no ho diria. La situació dels hospitals, tenim que a l'Hospital de Altueta s'hi van fer unes remodelacions en qüestió de 8 o de baix molt importants. Tots aquests hospitals, l'Altueta és de l'any 56. Imagineu-vos, ja és l'hospital, és l'Hospital Trueta. De l'any 56, com ha anat ampliant serveis? Com ha anat donant serveis a la població? Com ha anat creixent? Doncs a base d'aquestes estructures, augmentades en una espècie de materials que fan com unes estàncies en què allà trasllades de dalt tota la part burocràtica i el que havia burocràcia ho han fet assistencial. Cada hospital això ho ha resolt en funció dels seus tècnics, del pressupost i de la conselleria de turno. Girona va fer un desenvolupament espectacular perquè estava la doctora Angèlica, la socialista, i ella és de Girona, en aquell moment era la consellera de Salut i va abocar esforços i diners a l'Hospital de Girona. Ojalà ho fessin aquí tots. Aquesta és una de les característiques que ha tingut l'Hospital Trueta. Què ha passat amb l'Hospital Joan 23? L'Hospital Joan 23 és de l'any 67, tema 21. De l'any 67, aquest hospital s'ha de fer en funció d'unes necessitats i un moment, com a Trueta i com a l'Arnau de Vilanova de Lleida.
Què passa? Que l'hospital no s'ha fet de nous. Els hospitals han hagut de recórrer a les solucions d'ampliació, de reestructurar, de reubicar i d'anar canviant tecnologia. I així va. Tot reivindica el millor. Des del 23 de la promesa de fa 25 anys ha de ser hospital de referència per tota la província de Tarragona. Les Terres de l'Ebre ho és de tres comarques. Joan 23 ho és de tota la província. I ho ha reivindicat els professionals els primers, els usuaris els segons, perquè la gent el que vol és bona salut i bona assistència. I la gent no volem esperar llistes d'espera. I volem que quan anéssim a l'hospital ho atenguin de seguida. I volem que el que volem és això. La salut és un dret universal, això està claríssim. Jo crec que tots aquí a Catalunya tenen dret, siguin immigrats, tinguin papers o no ho tinguin, a la salut. I això per mi és bàsic i fonamental. Tornant a l'Hospital Verge de la Cinta, és un hospital de 200 llits, és un hospital de referència d'especialitats bàsiques, aquí a Tortosa no hi ha cirurgia pediàtrica, no hi ha maxilofacial, no hi ha neurocirurgia, per tant s'entén l'Hospital de Verge de la Cinta quin tipus d'hospital tenim. Perquè és el que es va trobar i el que tenim. I no s'ha reivindicat un hospital que operi en neurocirurgia o que faci unes tècniques invasives d'alt nivell. No, no. És un hospital acreditat per això i volem treballar en aquestes condicions. La primera renovació del Verge de la Cinta es va fer l'any 1994. La segona, el 2002. No us importava que s'ha remodelat la profunda. M'encantaria, ja estaria una hora parlant d'això, però ja sé que us pensa. 3, el 2009 va haver, bueno, jo que és el meu temps, és la meva paraula, és el meu temps. Ho aclaro jo. La tercera remodelació va el 2009. És a dir, que portem de quan se va crear, del 94, el 2002, el 2009, i el 2010 se van fer tot una àrea quirúrgica nova. I van fer un pacte, és que tot sí que sabeu quan demanem les coses, i jo crec que ens falta informació a vegades. I es va fer un pacte en què la clínica Terres de l'Ebre aportaria una cirurgia més bàsica i la cirurgia més complicada, neos de colon, neos de tràquea, per pulmó, se faria a Joan 23, a la Verge de la Cinta, no és que es poguessin fer, que quasi tot va derivar a neumologia de Joan 23, perquè no té neumologia tot el. Bé, hem fet una sèrie de remodelacions, jo tinc una filla treballadora, tinc familiars treballadora, estan contents, clar que tots voldríem un hospital nou, però en quin moment demanem un hospital nou? En quin moment? Quan al país no hi ha un duro de caixa, dic país Espanya, i quan al nostre territori, Catalunya, no hi ha ni un duro. Quan tenim gent que l'estan desmanant, quan tenim gent que no li paren la llum perquè no para, quan tenim unes carreteres que s'està estrenant gent, i s'estrenen, però tenim problemes. Llavors, el meu anàlisi, en tota la serietat, honestetat, i en tot el desacomplexament que tinc, ho dic. És un tema molt sensible que a la gent és molt fàcil aixecar amb el tema de salut, però jo no soc d'aquesta opinió, i que la gent se l'hagués d'informar. Jo crec que Tortosa, l'Hospital de Tortosa, ha de reivindicar professionals una plantilla adequada, que no la té cap hospital, plantilla adequada, la tecnologia la tenen, ara acaben de posar a Jesús un aparell nou que val, us podeu imaginar el que val, ni idea, per fer radioteràpia, l'han substituït. S'ha posat a l'Hospital de Mora la radiologia digital i un punt invasiu que no en tenia. Els esforços se fan, el que passa és que al moment no permet, com a casa nostra, per moltes ganes que tinguéssim de fer una casa nova perquè estem apretats, s'haurà d'esperar. Jo crec que un hospital s'ha de fer, sí. Quan toqui, evidentment, que hi ha altres prioritats i en aquest moment ningú que va a la Verge de la Cinta l'envia a Tarragona perquè no hi ha quiròfano. Les llistes d'espera són les mateixes, a l'Hospital de Tortosa, per la Vall d'Hebró, que a Sant Pau o per la Vall d'Hebró o per la Joan 23. Aquí sí que hem de treballar. Hem de demanar professionals, perquè les llistes d'espera només se solucionen amb professionals, perquè tenim aparatos que les nits estan parats, molts parats. Tenim quiròfons que les nits només fan urgències, i els quiròfons estan allà. Si tu poses plantilles de reforç i poses plantilles, la llista d'espera m'ho garantiraria. Això crec que s'ha de reivindicar. Aquí en trobareu sempre la primera. Barcos, el poble i qui sigui, la senyora consellera. Allà en trobareu, en la bretxa, en la bretxa. Però jo ara no he explicat nou, però una fal·làcia. Per tant, ha explicat això, ha explicat la conjuntura, que jo tinc que votar aquesta moció, ha de dir que avui Tortosa està tenint a la seva gent, no hi ha queixes que no han tancat cap servei, cap. Les urgències s'atenen totes. Les intervencions d'entrada i sortida del quiròfano es fan totes, perquè han fet un part de les Terres de l'Ebre que ho faran allà. Parts en tot el tema de la pandèmia ho han portat a Terres de l'Ebre, però van ser embarassades amb contaminació. S'està fent.
fer les coses bé. En els recursos que tenim, els recursos, estiguen els socialistes, estiguen Vox, estiguen qui estiguen, són els que hi ha. El que hem de demanar és responsabilitat política a l'hora de dotar les plantilles i demanar la eficiència i l'eficàcia que calguin els serveis. I han de ser bons i de qualitat. Aquí sí. Per tant, jo he argumentat això perquè és un tema molt sensible, jo ja ho explico molt a la gent, perquè jo soc parlador, i els dic, el tema no és que no es pugui fer un hospital, s'utilitza molt políticament, un hospital, quan un govern de salut no ho diria, no ho tocaria, però si ho fan un hospital de salut, perquè és un tema sensible, perquè és un tema que toca la fibra, i és un tema que la gent se revolta davant d'això. Però jo tinc que ser pràctica, pragmàtica, honesta i sobretot desacomplexada per dir que molta gent pensa i ho diu. No toca premiar a fer l'hospital de la ciutat. Així ara, perdona, sí. Després d'esta excel·lent dissertació que has tingut d'explicar-nos tot el que ja normalment sabem, però ens tornem a quedar igual. Després de tants anys governant Esquerra Republicana, Convergència, no. Fa un any, les promeses vostres han sigut de sempre de refer totes les retallades que s'han anat produint durant aquest munt d'anys. Això no ho ha pogut constatar ningú. Llavors, el problema que tenim a Tortosa no és que volguéssim un hospital perquè sí, perquè volem tenir un servei nou, perquè és un gran problema aparcar a Tortosa per anar a l'hospital. Un hospital que està pràcticament obsolet. Si ara, com ens estàs dient tu, ens expliques tota aquesta sèrie de raons per justificar... Explico el meu plantejament sí, sí, de la meva votació. Per justificar que nosaltres ens enganyéssim, que no poguéssim demanar un hospital, me sembla que es fa un flac favor a tota la comunitat que estem aquí, perquè estem deixats de la mà de Déu. És una vergonya, possiblement, en el que dius tu, de que reforçant el tema de personal, que també entra dins de les retallades grans que s'han fet durant aquests munt d'anys, evidentment que el milloraria. Però és que aquí entre unes coses i altres, la casa sin barrer, que diuen, no entens? I això que tindria, me sembla que no és de recibo de defensar. Jo sí, jo. A veure, no tenim que anar ni a fer sang ni a res. Però jo crec que este projecte és indefensable moralment. Ara, cadascú veu com veu i troba les raons que troba, però a veure, allò que diuen que venga Dios i lo vea. Això crec que és un gran. Jo no discutiré. I justificar. No, perquè és el senyor Lessa. No hi ha discutir. Que no té nom. Jo no discutiré mai el que diu el senyor Lessa o el que diga la senyora Forqué o el que digui el senyor Borràs. No discutiré. Soc una persona respectuosa amb la manera de pensar. Jo avui tinc que votar la moció. I el meu sentiment i la meva responsabilitat està aquí en aquesta taula presidida per la senyora alcaldessa. I on som? I on tenim que dir realment el que pensem, que és el que faig jo, jo no soc cap partida, jo plantejo això. Jo plantejo en base a uns coneixements que tinc. I dic, la solució, l'he costat i barregem les pomes i les cireres, i estaríem bastant de bo. Una cosa, perdó, jo l'he escoltat, una cosa són les retallades, no cal tindre un cotxe i un mal a la casa. Però no cal tindre ni molts altres problemes, ni científics. I accepto molt poc com a l'animal del meu país. Tens un malalt i tens un problema a l'hospital. Tens un cotxe i tens un malalt. I tens un problema a l'hospital. I ja teu, farem un vulgués. A part d'aquí, pots estar i podem estar discutint aquí 20 hores. No, no, no. Podem estar discutint. El problema continua sent això. I a mi, no sé, que no soc ni tècnic ni científic, a mi sembla que és dos... Jo que necessitaré l'urgència de tot cosa i vull la millor atenció. Aquests arguments que són de sentit comú, no cal estudiar per al sentit comú, el sentit comú és una cosa que està a l'aire. Sí, però el sentit comú té que anar acompanyat de diners, té que anar acompanyat d'una sèrie de valoracions i una sèrie de coses. S'han anat sostraient durant molts d'anys. Vostè ha dit les retallades, i jo les retallades les he patit perquè estava treballant. I les han patit molts professionals, i les arrastrem. No era un govern meu,
No, era un mundo, ya que... No vull nombrar cap govern, és que no hi entraré en esta dinàmica que la gent... S'ha tenut una oportunitat de revertir. No s'ha revertit res en absolut. Bueno, puc acabar. I som d'esquerres, tots, tots d'esquerres, eh? Jo sóc una persona del poble que treballa en aquest ajuntament i com se troben temes que no són del poble però que tenen una visió integradora i que poden afectar molt els pobles. Per la feina del poble. Amb els pobles, sí. Però aquí la gent que va a Tortosa i el que ha fet moltes d'ells, no sé si va, no? I la gent no està més contenta. Però gens! El problema que hi ha per mi, i tot, i acabo, m'acabo perquè no vull continuar amb aquesta dinàmica, perquè jo aquí no vinc a fer d'abogat de ningú, vinc a defensar la meva votació, jo ho he dit molt clar. I la meva votació és clara i concreta. Hospital nou, perfecte. A Girona, també et diran el mateix, ja et demanen a Girona, que es pensi que hi ha un 23 i a Girona i a Lleida no demanen un hospital. Estan cansats, però el que passa és que del pastís de la Generalitat pressupostari, la part més grossa del pastís va a salut. Perquè són 48.000 treballadors que van d'un sou, des d'un gerent, fins a un senyor que es fa de pinxa a la cuina. Això són molts diners. Després hi ha una tecnologia molt clara, hi ha una reparació de la tecnologia. Tot això s'aixupa el pressupost com un ajuntament us pot passar. Venen una avalanxa que cau el sostre de la fixació dels aparells, a la vegada cau no sé què, hòstia, entonces per això us ha vingut a posició que ha sigut a l'hospital. No cal fer-ho més llarg. El que vull dir, no, no, jo vull acabar. Jo vull acabar. És el meu temps i m'ha fet i jo li he contestat. I acabaré allà, perquè no hi ha més a dir. No hi ha més que la teletèrbia des del punt de vista de la meva exposició a la votació, perquè sé que sempre en som, que és un tema molt sensible, insisteixo, i jo sempre m'he mostrat una postura honesta en el que penso i honesta en la realitat del país. Per tant, jo ara, hospitals que hem de canviar els tots, la veig de la ciutat, la veritat que dius que hi ha una ampliació, ho ha llegit abans la senyora alcaldessa, i també afecta l'àrea de pàrquings. Si vostè va viatjar el 23 o m'anava a anar a col·lar un cop al meu home fa 15 dies, vam donar una mitja hora de voltes, perquè és el problema que tenen els hospitals que han crescut en serveis, en professionals, dins de la ciutat, o una part més apartada, però ciutat, i s'acaben que abans anaven 20 cotxes i de l'any 67 o de l'any 76 que s'ha fet Tortosa, aquest hospital, ja s'ha crescut Tortosa. Urbanísticament i tot això, perquè ha portat gent, metges, infermeres, una família, així. Aquesta és la realitat. Jo el que dic és, siguem realistes, l'hospital, els governs, del color que sigui, si fan bé la feina i els deures, han de prioritzar el que toca, i com avui Tortosa, en un pàrquing amb unes males condicions, que se resoldrà, no ha tancat cap servei, no ha tancat les urgències, no ha tancat cap quiròfano. Que tots voldríem llevar, jo sí, llistes d'espera i professionals ben pagats, perquè realment faig la feina ben feta, que repercutirà a tots els usuaris que anirem allà. Demà em trobarà... No, li volíem fer més una cantonada, si fa falta, però... Lo de l'hospital, que la tercera vegada que ho sento, i tinc que dir que no estic d'acord. Sí, en un hospital, però que ara, per les necessitats econòmiques i socials del país, no es pot fer. No és que no toqui, si és humà, no. No toca. No toca. I ell diu que la meva votació serà l'abstenció. Ja està. Molt bé. Però que tal, la necessitat de la... Jo només per completar diverses coses, a l'inici de l'exposició, que ja em semblaré que cada un ha de defensar la seva posició, però clar, a l'inici de la seva exposició comença que no tenim informació, que no sabem pràcticament del que estem parlant, que portem un tema aquí per portar, no sé, una cosa, gràcies. D'alguna manera, com hem dit, hem portat aquí, que no ha sortit a nosaltres que volem un nou hospital a les Terres de l'Ebre. És un projecte que ha citat la part històrica, que fa molt de temps que es reclama, que es va reclamar des del punt de vista del Parlament de Catalunya, que ho demanen els professionals i que té en compte moltes coses. Però vostè ha fet una menció i que és fonamental, és per entendre-ho. És el que sempre li he dit. És una qüestió de concepte, de gestió i de manera de gestionar. Vostè ha mencionat la Marina Geli, ha mencionat evidentment el govern socialista d'aleshores, que també estava en el suport d'Esquerra Republicana d'aleshores, i un model de país molt clar que tenia, un model de país que es basava en el creixement equilibrat, que es basava en la descentralització, en intentar repartir a tots els territoris. És un govern que jo sempre l'he defensat, perquè realment va haver una discriminació positiva per primera vegada a les Terres de l'Ebre. Vostè ha dit, se repartissin el pastís, però és que a les Terres de l'Ebre sempre mos en toquen les angrunes, si mos toquen les angrunes. En este govern actual,
d'una manera encara molt més grossa. Per tant, vostè menciona una posició, menciona un concepte de país en el qual hi havia la descentralització i una atenció sanitària importantíssima. Perquè també ha fet cas vostè, perquè jo també tinc algo d'informació, de la unitat de radioteràpia. I li recordo que va ser precisament en aquest govern, i li recordo també precisament que va ser el senyor Lergeli, quan arriba un aspecte que va ser molt important per a les Terres de l'Ebre, perquè la gent va poder ser atesa aquí a l'Ebre. Era un model de país que contrasta clarament en el model de país que té l'actual govern de la Generalitat, que basa en l'atenció sanitària, que també té un punt de privatització, i vostè ho sap també, i que per tant és un altre model. Si jo no li discuteixo, però nosaltres, que som un grup de candidatura de progrés, i ja potser m'acaba, la nostra posició sempre serà la posició de defensa del servei públic, sempre serà la defensa del territori, i sempre serà la defensa de la salut pública. I des del punt de vista d'aquestes característiques, nosaltres hem de portar aquesta petició, perquè des de la darrera anunci que s'han fet, ja podem oblidar-nos de moment d'aquest nou hospital. I aquesta és una reivindicació que s'ha fet des de sempre. Però no l'han fet només els partits polítics, és que la fan els professionals també. I per què? Perquè té en compte una altra cosa. Vostè diu, és que Tortosa creix, creix el territori, o és que no volem que creixi aquest territori, o és que ens hem de quedar sempre encaixonats. L'hospital sap que està encaixonat, ho sap tothom bé, la gent que anem a l'hospital, o els usuaris que van a l'hospital, l'hospital està encaixonat. No té una perspectiva de creixement a llarg termini. No es poden anar fent inversions i obres d'ampliacions sense tindre en compte el futur, perquè les Terres de l'Ebre mereixen futur. I un altre tema importantíssim per a mi. Si volem lluitar contra el despoblament del nostre territori, si volem realment lluitar per la gent de les Terres de l'Ebre, és aquí, des dels pobres, que han de lluitar per això. I han de reivindicar aquestes obres. I llavors han de confirmar, oh, és que, claro, a Lleida també voldran, i voldran a Girona, i voldran a Tarragona, perdona. Lleida, Girona i Tarragona probablement tenen moltes més inversions si les miressin a les inversions que ens toquin cada any de la Generalitat de Catalunya a les Terres de l'Ebre, que són miserioses. Perquè és així, perquè ho hem de veure així i ho hem de reivindicar, perquè nosaltres som la gent de les Terres de l'Ebre, som la gent de Benifallet. Jo vull que els de Girona també tinguin els seus hospitals, evidentment que sí, i vull la salut pública a tota Catalunya, tota Catalunya, tot l'estat espanyol i tota Europa, a tot el món. Però ara, en aquests moments, nosaltres hem de veure els usuaris del nostre poble. I un altre tema. Coincidís, això vostè me diu, és que jo firmaria on fos. Sí, però és que també ens hem trobat un altre problema al nostre poble, en el tema del consultori mèdic. I van haver una recollida de firmes del consultori mèdic. I tampoc vam tindre el suport que havien de tindre en aquell moment. Des del punt de... Suport de qui? Aclari meu, però contestar després. Bueno, suport de qui? El suport general de qui? D'este grup. De qui? Del seu grup. Sí? Del seu grup. Ah! Vale? En los sentidos, vale, ah, ah, claro. Vamos, si es per firmar, vamos firmar. Pero, sí. Y está. Pero, sí, y además te diré a un y cuál. No, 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 yo no digo las cifras. No, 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 no. Si tengo una otra elevada. Jo no li estic dient, li estic dient des del punt de vista afil ple, perquè va ser la mateixa explicació, va ser la mateixa explicació. La retòrica l'entenc, la mateixa... Utilitza la senyora Forqué, l'entenc perfectament. Vostè me pot dir que utilitzo retòrica, me pot dir el que vulgui. No, no. Jo el que defenso aquí és la posició del meu grup municipal, la posició de les Terres de l'Ebre la defensaré sempre. I vostè si vol dir-me que jo faig retòrica, doncs miro que faig retòrica. No, no, no. Si és la seva manera de contrarrestar el que jo dic, escolta, cada un els seus arguments per a parlar. Vostè el mateix dia a la moció que vam portar aquí, en el mateix tema del consultori mèdic, va utilitzar el mateix, que no era el moment. La reivindicació les han de fer des d'aquí, des dels municipis. Quan vaig dir que no era el moment, s'ha de dir per què no era el moment. És molt fàcil a la gent que sí. És que han dit que no el volen. Ep! Ja ho he explicat a tota la gent, eh? I ara me l'he encarregat jo d'explicar. Aquella qüestió pel menys i els horaris la vaig explicar a tothom. I us puc assegurar que la gent és bastant hipòcrita. Som bastant hipòcrita. Però quan agafes amb un de cara i li dius... Què dius tu? I els hipòcrites els agafes de seguida. I n'hi ha de gent hipòcrita. Que no diguen que he dit això, que no diguen què. Però quan els agafes li dius, mira, que et vull explicar. Però és perquè jo, aquesta emoció tan sensible, vaig votar abstenció. Però quina emoció? Primer que no sabia ni quina emoció quan votar perquè ningú mira els plens. Si no és una qüestió d'emoció o d'emoció, és una qüestió de pensament. És una qüestió de pensament que és el que li ha dit el regidor. És una qüestió d'actitud, és una qüestió de defensar... D'actitud i de responsabilitat. Va, llavors, jo només... No, no, espera, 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 després jo, després... Per tant, una cosa molt important, canvi de model, és un model diferent, respecto que el seu model sigui completament diferent. Ho entenc, és un altre model.
de respecte, que vostè considera que en aquests moments toca de quin model? Un model que tria no afavorir la descentralització. Això no és un model. Sí, és un seu model. Això és una visió política en tot cas. Però no és un model. Perdona, és un model de país. No és un model de la visió política, no és un model de país. El país és la política global. Cada partit polític té una visió de país. Això és una línia de model. Bueno, no m'agradaria discutir ara sobre la societat d'esperança, però sí que és important. És una qüestió de model, sí, és un model. És un model diferent, a partir d'aquí jo vingui a buscar d'una altra manera, és un tipus de país, model de país diferent. I a partir d'aquí, vostès el que haurien de fer és veure-ho també per aquí. Des del punt de vista de que si el municipi, que si portem mocions, que si no estem informats, no. A Benifallet sí que li importa. I la gent que és usuària de l'hospital i del sistema de salut públic, tot això, vostè parla amb molta gent, diu, jo parlo amb gent, vostès no sé si em parlen, i jo també parlo, i també li diu que hi ha molta gent que m'ha explicat les odissees que arriben a passar en molts aspectes des del punt de vista de visites i en molts aspectes des del punt de vista de l'atenció sanitària. I això és així. I aquí qualsevol injecció econòmica que es faia sempre serà poca. Perquè la prioritat bàsica ha de ser sempre la salut. Això és una hipòtesi. Bé, anem a morir, jo vull acabar i vaig a... Només acabaré molt ràpid. Primer, jo no vinc aquí a fer política de partit, jo vinc a fer política del poble i defensa la meva postura. Aquí, quan he dit que aquí no hi ha informació, no he dit que no hi ha informació, he dit que normalment falta informació, però no la gent que estem aquí, inclús la gent que parla, és que té la dosa... Això de que no tinguin informació sempre ho utilitza. Jo només vull quedar. Colors, jo aquí no, que si aquells, que si voleu, que si tal, jo estic treballant un tema de si volem un hospital, no volem un hospital. No parlem de model de país, parlem, volem una moció perquè es faig un hospital nou, centrem-nos en model de país. Centrem-nos en el tema. I després, el model de concertació. No és que hi hagi una sanitat pública, és que el model antigament de Catalunya era de les mútues i això ha fet que quan els hospitals públics no podien absorbir tota la necessitat assistencial, feien pactes i a poc a poc se n'estaven de les mútues. Este model està a Noruega, està a Suècia, el que passa que aquí jo el reprovo, t'ho dic. Jo aquí també fundria una creu i es fundria tots a ratlla, però són models, sí, sí que és un model de controlar un poc que és tota la xarxa sanitària de Catalunya, hospitals públics i hospitals que no ho són, això fa una xarxa, i dintre dels que no ho són es fan els concertats, i dintre dels concertats agafen mútues. Allò en Benítez no vindrà mai una mútua, t'aniran a l'Aliança, t'aniran a les Terres de l'Ebre, bueno, l'Aliança que té a les Terres de l'Ebre és el mateix, t'aniran a la Mònica de Tarragona, t'aniran a la Deixeus de Barcelona, però només aniran a un hospital públic si la patologia és molt greu, parlem de càncer, fàcilment, i tractaments oncològics molt seriosos, perquè et derivin allà, t'ho faran totes les clíniques. I aquell pati es paga per acte mèdic. Tu m'has operat 20 persones, a 40 euros cada persona, són tant. Podem estar d'acord en aquest model? Això sí que és un model. Jo no hi estic d'acord, us ho dic. Això sí que és un model. I després dius que no pots, home, no pots. Dius que l'hospital de referència t'agrada Tortosa, per la seva població i l'àrea d'influència que té, sempre serà un hospital de referència per aquestes comarques. Lo faran nou, però no serà més gran. Li augmentaran els llits, perquè canviarà la distribució dels hospitals. Tots els que s'han d'operar d'entrada i sortida aniran a aquella de l'hospital. Tots els que s'han d'ingressar en aquella. És un model completament diferenciat. Acabo. Per Tortosa, per molt que vulguéssim en un hospital tot, només farem una casa nova. La tecnologia que funciona, i no la canviaré, perquè si vostè fa una casa nova i la microceràmica li funciona, no ho canvia, que se'n comprarà una de nova més bonica. Si té molts diners, i uns quilis un poc mitjo bé, però la gent que jo veig que fa jo, que tant és el que li fallet, porto coses a Tarragona, perquè per no fer el gasto, simplement perquè m'he de gastar. Això és igual. L'hospital de referència de Tarragona, de Tortosa, sempre serà de secundari, secundari, no serà terciari ni quaternari, sempre serà secundari, i només agafa aquesta població. Si després se canvia tot això i es crea un model global dels hospitals de tot, de l'ICS, Institut Català de la Salut, de tota Catalunya, parlarem de model. Sí, senyora, doncs jo vull també dir una cosa. El model ja va canviar en el moment en què va ser conseller el senyor Bolívar. I vam canviar el model gerencial. I a partir d'aquí canvia el model de salut pública en aquest país en els governs que hi ha hagut actualment. I per haver operat... Això anirem a la tele, que vostè té... I és fàcil, eh? Anirem a la tele a les tele d'aquest com el canal 21 i fem un debat allà, aquí no. Aquí no. Aquí no és clar, vostè i no podem parlar. Gràcies, regidora Borràs. L'última vegada em va dir que jo era dictadora i sempre hi havia aquí que algú volia imposar les vostres normes, és vostè, eh? Perquè el que ara feia dirigir això aquí, l'opressió, sempre que sigui una moció, la moció és de la CUP.
Però han posat la Sílvia, que també la posa, jo miro els vidres, miro els d'això, i més les cares no, però veig com les actituds. Vull dir, en un debat sempre fas de por, jo voldria ser una miqueta menys visceral i menys passional. Però quan jo defenso uns principis d'un procediment, sóc així. Jo no intento passar per davant de l'alcaldessa, ni intento mai malament a ningú, sóc sarcàstic en algunes coses, però la política en una mort també ha de ser. Perquè si no, com és clar? Només cal dir que tu ja estàs conforme i ja es valida que tinguéssim l'Hospital de Tortosa. No ho he dit això, és que vostè no entén, a mi em preocupa si m'he deixat. A mi em preocupa molt, perquè vostè està en una altra onda. Estàs negant tot el rato que no vols que es traigui el cap, que es canvia això. Pues anem per això tot el poble, va. Que vos capella la jaqueta. Jo no vull l'hospital, jo no entenc res, jo me quedo en que... No, no, no. És igual, tu defenses. Quan li he dit aquí, el que havia de dir. No, no, tu defenses que dius que no et cal i nosaltres estem demanant que fem l'hospital de l'Ombra, ja està. I argumentar la no abstenció a la votació, punt. De totes maneres, el que sí que ha d'entendre, és una qüestió d'ordre i de... suposo, per tindre-ho sempre clar, la moció és una moció de candidatura de Progrés. Generalment, qui defensa la moció, tanca. Me sap molt de greu que li sàpiga tant de greu que parli una mica per intentar defensar-me i que me diga que hem d'anar a un debat. Jo simplement accepto que vostè ho va explicar molt vehement, com jo també, jo també soc apassionada de parlar. Som molt segurs. Segurament això, i a partir d'aquí és simplement això, i a mi m'agrada parlar dels temes, perquè el que no puc és acceptar per exemple al principi, quan em diuen que nosaltres ho portem aquí les coses perquè no ho veia així. Per això, per això, senyora Folquer, està a les 12 de la nit si fa falta, perquè estem en un debat, perquè estem parlant, estem al ple de l'Ajuntament, i és l'altre. Sí, senyora Folquer, però no, si vols de tornar a parlar, hauré de tornar a parlar, ja veig que és una persona. A partir d'ara ens haurem de ficar, de dir, se pot contestar dos vegades o tres, perquè si no això que diu vostè, que es podem estar a les 12 de la nit, ho diu vostè, no ho diu cap norma, eh? Bueno, a mi no em paga ningú i si estic a les 12 a mi jo no cobro. I que ningú dels que estem tampoc, però també és un esforç que fem, que està aquí debatent i passa aquí pensant. I ho faig desinteressadament, ho faig en un debat que penso que l'haig de fer, perquè si no vindria aquí només a dir sí, no per excepció. I la Virgínia no és això. Però ha de pensar una cosa, que la moció l'ha presentat candidatura de Progrés i l'última paraula l'ha de candidatura de Progrés. No, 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 la votació ja està feta, si no cal, ja està clar. Jo sé el que és, molt bé, mireu si soc franca i sincera, sé molt bé el que és golejar de signadors. Assumit això, assumit això, només m'hi queden aquests dos anys de legislatura que em queden aquí, defensar el meu paper, d'entrar amb el compromís de dir el que penso, de ser útil al poble i ser fidel als meus principis. Jo em sembla que això ho fem tots de poder defensar el poble, eh? No només vostè... Jo parlo per mi, jo parlo per mi, és que tot ho agafeu, jo parlo per mi, no parlo de la doctora, de la senyora Folquer. No ho sé, no ho sé, és el que li dic. Que no ho sé, si no parla també de mi quan parla Virgínia. Tenim una pell molt fina. No l'he tingut mai, però bé que li genera una sensació. Fem una miqueta d'acte de pensar una mica per dins de nosaltres i reflexionar coses d'una altra manera. Però tots ho hem de fer. Jo crec que de lliçons poques, perquè arriba un moment que crec que es falta una mica de respecte i tot. Vostè és vehement. I qui em coneix a mi sap que jo també soc molt vehement. I vostè me parla de retòrica, me parla que... És igual, si no vull parlar més de llesa, no ho passa més. No, si no recordes, però se n'olen, per favor. No, que se n'olen, però no van sent res. No van sent res, és que si acabem aquesta polèmica i cada vegada que se diu alguna cosa, vostè ha de tindre tot el cos. Torno a dir que és el foro de debat, i això no ho troba ni la senyora alcaldessa, i el senyor secretari. És el meu temps, és el meu espai, i és el meu torn de paraula per l'últim. No, però bueno, però li hem dit al bon principi que hem de tancar el debat és nosaltres. Si nosaltres ens comencem a dir i vostè tornem... Perquè vosaltres estem a l'altre, eh? Doncs bueno, això passa, eh? Els debats passen això. Bueno. S'aprova la moció? S'aprova. Vinga. No li vaig tensió per això, eh? Sí, ja vaig, ja. Ara vaig a confessar un secret, no he dinat, no he dinat, he tingut moltes ganes de prendre'm a mi però. Tercer punt, proposta d'aprovació si escau de la moció presentada pel grup d'Esquerra Republicana i moció per a la commemoració del Dia Internacional de la Dona. Si vol ho acabem aquí, eh? Per mi sí. No la vols presentar, la proposta? Nosaltres la coneixem, i si vostè la vol llegir al seu grup, jo encantada d'escoltar-la. Però si considerem, a més, mirar les dues i estem en la línia. Vull dir, ho pot expressar d'una manera i d'una altra, però no podem estar...
estar més d'acord en que s'ha donat tot el suport. Vol dir que no cal llegir-la, que la posem per votació, doncs l'aprovem. Jo ara això perquè l'he llegit, però és tu, però no la conec i he llegit la vostra. És la seva, esta. Sí, sí, sí. És la seva. Ja diu que no la llegit. No, dic que he llegit les dues, que he llegit les dues, i que estan tots en coincidència perquè tot el que volem és millorar el paper de la dona en la seva situació. Si la senyora de la senyora contés alguna per mali, per mi està. Està prou, no, però no, proposta de resolució per la manca de celebrar-se els nens i la proposta de resolució que va presentar la regidora Borràs, que l'hem entrat ara com a punt d'urgència. Ara hem de parlar això, que no m'he enterat, que això ve. No sabia si ho feia com a mi. No sabia si ho feia com a mi. Jo ja he entès, de veritat, la prometesa pari, que és el que ha vist que va morir també, i este rotllo, jo ja he entès que quedava per el pròxim ple. Jo volia que... No, però ara no és urgència, però ha dit que, clar, hi ha una part que volia incorporar a la moció, però vas a dir que no, però el que problema ara és la moció esta, no? El problema és aquesta de moció. Sí, també ho ha de ficar en l'explicació de normal. Si ho has igual, o sigui, presenteu, o sigui, decidim aquesta proposta de resolució que vol expressar, o si voleu una estereo al proper ple, com vostè vulgui. Bueno, doncs això és el que he entès jo. Però, bueno, però han dit que sí que entra a veure l'urgència, per tant... No, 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 no. Ha començat parlant d'això, o sigui, començat parlant d'això, de les maranes i tot el que... Aviam, jo, l'urgència, crec que no ve de dos mesos. Doncs vale, si hem de plantejar una idea col·lectiva, ja hem d'arribar amb un bon acord, que tots volem el mateix, i segur que és així, i que vosaltres tindreu que fer els números corresponents, i que tot el que és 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 el que és. A parlar de les baranes... Últim punt de l'ordre del dia, premsa i preguntes. Voleu fer alguna pregunta? Ara sí, sí. Va, m'he contestat molt ràpid. Em diu, tot ja que va per ser l'edició. S'ha suprimit un dia de recollida de rosa setmanal, que són els dijous. Amb la qual cosa el poble té recollida 4 dies i 3 que no busquem la vida tots perquè jo vaig bastant sovint i trobo gent que va per als contenedors a posar la rosa. Una pregunta, hi haurà reducció en el rebut de rosa perquè també que la gent puguem tindre la recol·lecció, la recollida de roses, que jo també entenc que ve de ser exacte, però és de dilluns a divendres, retirant un dia si això s'haurà reflectit a la factura de les roses. No, perquè heu de tenir en compte que un dels dèficits importants que tenia l'Ajuntament és que durant molts anys, la gent no pagava la basura, que és el que mos cobrava. I que seguís, la gent que s'ho sé. Escolta, que mos deixa no ser... Però, clar, nosaltres vam haver de ficar, vam fer una mica el paper del dolent de la pel·lícula, que, clar, havies d'equilibrar. El que no podia ser era pagar 50.000 euros, que paguem, eh? Sí, sí, ja sé que el de les obres... 50.000 euros, i només recaptar és 30 i pico o així. Clar, este dèficit primer, que ja no el podíem permetre més perquè les arques estaven com estaven, però és que després també la llei no t'ho permet fer aquestes gangues. És a dir, no, que ara farem favor als veïns i no s'hi cobro. Vull dir que per aquesta banda tampoc t'ho permet la llei. Però això ara, ja sé, en tot i això estem al mínim, que és el que hem fet, és que no podem cobrar més. No, si s'apuixen-los, era perquè has fet un dia menys i llavors m'ha preguntat ja, perquè s'ha deixat-los. Doncs això, en tot i això, té a veure. Per què s'ha deixat-los dijous de recollir, podem saber? Eh? Per què no s'ha deixat-los dijous de recollir? Perquè vam estar mirant, perquè els dijous, la recollida que es feia, i en fer això, doncs era per optimitzar el personal. Aquesta era una de les raons importants. I l'altra és perquè viatges als veïns. Potser si dius que cada dia passaré, cada dia trobes coses. I si dius, home, nosaltres això és una cosa que
definitivament tampoc és que ho haguessin fet, fent provant-ho, i les coses no es proven en 3 setmanes ni en un mes. Saps tu, però, si bé que és efectiu, per això m'ho estudia, per una banda personal i per l'altra banda, doncs també s'optimitza el servei. Ja està correcte, la resposta és... Llavors, entre tots, hem de pensar que un canvi d'un porta a porta... Tinc més preguntes, senyora. No, no. D'un canvi d'un porta a porta a com se feia abans en illes, és una cosa que porta un temps perquè la gent no m'ho ha acostumat, vull dir que ara hi ha gent que infringeix. Els tira una cosa que no toca, se te'n farà... I portem dies ja, eh? Vull dir que la raó és aquesta, optimització, i a veure si podem a la gent educar-la, entre cometes, per a canalitzar una mica el tema. Hem de fer molta pedagogia, ja ho saps. De diners no, perquè diners... Una cosa que hi ha és que vostè ha dit si això podria influir en la rebaixa o no rebaixa, és el que ja li ha dit el regidor, que en cap moment, o sigui, no recollim els diners que realment costa la brossa, cosa que la normativa te diu que més quan l'Ajuntament està endeutat, realment aquesta, o sigui, hauria d'estar 50-50, o sigui, no podria ser que tu agafies d'una cosa que et costa 4 euros, tu només hi recollixis 3. M'entens o no? Encara està una mica vist bé perquè és un servei essencial, però en molts serveis, com ara per exemple el tema de la llar d'infants, que ha anat que hi ha una pèrdua brutal i nosaltres, malgrat tot, ens ho vam saltar i vam dir que acceptàvem que hi hagués aquesta pèrdua perquè quan vam anar a Barcelona a parlar amb el senyor Auxer aquell, ens va dir que havíem de tancar la llar d'infants perquè el meu deute que tenia l'Ajuntament de Benifallet això no es podia fer. Respecte al que vostè ha dit, hem hagut de treure això perquè s'ha estat fent un estudi, ho hem estat fent juntament amb l'Ocopate, que han estat mirant el tema de la recollida de la brossa, i se veia que, per exemple, tants de dies de recollida de resta, què passava? Que la gent, moltes vegades, o sigui, la gent som una mica d'incívics, hi ha gent, o sigui, hi ha gent que ho fan molt bé, però hi ha gent que no, i que moltes vegades, per culpa d'això, agafaven, pues, godó, o sigui, retiraven dins de la resta coses que no tocaven. Entén o no? Cosa que d'aquesta manera, si només hi ha un dia de recollida de resta, obligues més o menys una miqueteta que la gent faci una miqueteta millor la recollida selectiva. És que la resta, precisament, és el que vols penalitzar més. No, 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 el personal de la brigada, algunes vegades no s'hi fixa gaire, però clar, de tindre tu un contenedor de cartró que d'esta fracció a l'Ajuntament li fan un abonament, a que d'esta fracció tu perdis l'abonament i en damunt hagués de pagar la penalització de que allò se'n va, en vez de cartró se'n va a resta. El civisme s'acaba pagant el diner, s'acaba de pagar el diner. El civisme de la gent perquè és que són diners que paguem tot. Bueno, entesos, el que va ser una altra cosa. Ara que me'n recordo que les preguntes les faríem totes de cop. Com? Torno a dir això, perquè si no us meditaré, m'ensenyaré a la legalitat. Què? No, que vam comentar que les preguntes les faríem totes de cop i després les contestaré. Ah, doncs perfecte. Bueno, mira, i fareu i tancaré la llibreta. El parc aquest que està tocant amb Viriolat, però és que els carrers encara no les conec bé els noms. Que ja he vist que feia un bordillo, que està molt bé. Allí a la terra, com quedarà aquell terra? Perquè clar, és un terra, sempre jo la meva preocupació és un tema de seguretat. Les coves al terra... Entre el parc de la pista i l'aparcador. Davant del catefe. El parc de pistatge, l'any de... El parc infantil. Hi ha molta terra i m'han dit que si els crios, com hi ha tanta terra, què es posarà allà? Jo torno a dir que no ho sé. Com que res. Allà hi ha terra. Però allà hi ha com un pios i tal, la normativa. A veure, perquè ara... No, ja m'ho contestaré al final. Jo us he dit el que era, que el tema de la terra, que el terra s'hauria de fer d'una manera que no sigui perillós pels crios, i que a la vegada si cau no es facin una bona trompada. Papereres.
Al carrer Marcelí Domingo he parlat també amb la gent del carrer, perquè sempre m'agrada no portar una cosa molt pròpia i que després m'hi diguin per què ho has dit, si no, jo t'havia dit que és bo, no m'encaixarà ni així. He parlat perquè només hi ha una papelera davant de l'alcalde i només hi ha una papelera a la casa que és de Jaume i la filla de Gipó. Només hi ha dues papeletes. Què passa? Allí és un carrer de Mercadet. Allí n'hi havia una segona papelera davant de Calmari. I una trompada d'un camió se va encarregar el banc i la papelera. El banc s'ha posat, però la papelera no. Però jo he parlat amb la gent del final del carrer que tenen un autèntic problema quan arriba algun temps, perquè els joves se senten a les piscines, fora els bancs, se senten a la revolta d'aquí de casa de Peco, la Consol, hi ha un banc allí, i allí peles de mandarina, cascos, botelles, i per la sal, i per què totes les gent. I demanen això. I jo he pensat, vosaltres ara ho valorareu, que us toca fer-ho abans, la meva proposta és dos papeleres a cada punta de la piscina, del que és l'edifici de la piscina, l'entrada, una, allà se senten que hi ha un banquet perquè repòs i no es xerrava i l'estiga, una, la que falta, que és la de davant de casa mare, i després, sí, la persona que té aquesta responsabilitat creu que ha de fer un repàs allí i a molts punts del poble que s'hagin de posar papeleres, que es faci. Perquè jo el dia que veia un xaval o una xavala que tenia una papelera al costat tirada al terrat, no tinc cap problema, em diria, escolta, bé, faries a casa teva, que mare, si això és de papelera i això ho deixes al costat de casa teva, i jo ara no la recadaria, no? Ja menteixo, cada dos o tres. I a mi no m'agrada plegar, doncs bé, faig un tip de plegamesa. Però les papeleres no podem cridar l'atenció a ningú si des de l'Ajuntament no posem el recurs per fer pedagògica. Has de tirar-ho aquí i has de fer les coses. Aquestes eren les papeleres, jo ara parlo per aquest carrer, que tenim Mercadet, que és un carrer gran, només hi ha dos papeleres. Continua. Ah, ja està. Acabat? Ja està? Sí, ja està. Li he dit això algo que no pot ser ple. No me'n recordo ara, no me'n recordo. Que havia dit, és que... El primer, el carrer del parc de llavors del parc del riu. El parc, a veure, em fa gràcia que em digués això, perquè ens van dir, ens van criticar després de molts anys, ja fa 15 o 16 anys que està fent allò, ho van fer en el Quidrà, i van dir, home, és que els crios ara aquí, després del tiempo, se perden els nois, quan diuen, no, com que a Benifallet no tenim terra, ni tenim bancals, ni tenim res, doncs farem un sorral. No, no, és així. I vam arrencar tot el paviment que hi havia, que es va fer quan s'ha de fer el carrer aquell i la pista, i vam fer el sorral. Ah, però t'ho deixo pensar que un dia és com anar un deu... No fa un corral. Eh? No fa un corral allà. Un corral. Un sorral. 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 De terra, sorral. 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 No ho sé, estes paraules. Estes paraules jo no me sé. A mi se me parla de tot. Un poble. Un poble. Un poble. Un poble. Un poble. El senyor secretari va marxar. El senyor secretari va marxar. Ficarem la sorra, eh? I bueno, i sorra tenim. Ara m'ho diu que hem de ficar una borrassa, ara, no? Però és el mateix que l'Antonio van canviant. Llavors teníem que anar adaptant, així que tenim una persona externa. No, perquè la sorra, que els materials no els indiquen. Que el pati de col·legi també han fet un sorral que no havia estat mai. Encara doncs la Pepe li va dir un dia que haurem d'anar tirant perquè ho escarben tot i no s'han tastat la terra perquè ja mos ha marxat la terra. La sorra marxa en sota. Això ho tinc explicat. Per això dic el que vam fer tot això. Perquè va haver gent, llavors jo també entenc, és que a Barcelona tenim això en sorral, doncs Barcelona en sorral aquí també, perquè deuen caldo que cal que vagin a 30 metres del poble, els crios van molt. I els crios ho veuen més manipulatiu, però els crios no es faran més lamentar mal. Sí, ja està, perquè això de pensar, perquè el caucho que és més... És de prevenció de riscos i tal, i pot aconsellar l'home més adequat. Si fiquem sorra com has de ficar la sorra, no pots ficar la sorra en cementada. La sorra si la sorra... Si es pensarà en fer alguna cosa que no sigui un corral, ja està bé. I dius que el caucho que t'arribarà agrada menys. Jo l'altra pregunta de les papereres, tens raó perquè si li vam demanar s'han de ficar més, però clar, jo voldria aprofitar que tu tens una bona perspectiva
perquè a les dues papereres que hi ha allí sí. Hi trobem brossa de particular de casa, perquè fan així, bom, tira la porta, per tu ve dins la porta. Faré guàrdia a la porta, que no t'enganyo. A veure, això els pobres, i els capitals, passa perquè la gent se'n consulta. Les papereres dels paradistes no ho són. Primer perquè els paradistes estan avisats que el que ells generen sí, no, no ho han de replegar. No, no, i després, si no, doncs va a la brigada i sí. Un... El que els falta paperera. Com dur. No ho deixen brut, però una sola sí, però les papereres també llavors, nosaltres hem ficat perquè aquí baix també, sí. Aquí baix doncs, també han pensat de ficar un bidó, perquè com que hi ha gent que fa la cerveseta aquí baix, ara la papelera aquella està sobreixint. Un bidó. Si un l'ha deixat terra, li diré que has de tirar el bidó. Si ho veig, ja està. Sí, perquè algo que recull la rosa. És un problema, segons tu, que sí, tenim ganes de comentar-ho. Que sí, que jo ja me faig idea, però nosaltres tenim una responsabilitat de posar... Sí, han posat una papelera a llavors dels safareixos. On? Ah, els safareixos. Perquè van els joves aquí. Ah, safareixos. L'altre dia hi havia dos grups diferents de joves, un gossos i un bote de nens. Jo, de veritat, la paperera l'estava cada dia i tenia tot el tema de la seguretat dels safareixos i tota l'estructura d'ET, us asseguro que no deixaré passar ni una si ho veig. Ja està bé. Ja està bé, eh? Una cosa que ha vingut gent de Tarragona que m'han dit, ai, quines coves més boniques, però m'han dit, quins safareixos? Perquè aquelles seran miquetes. Amb els pobres els han eliminat. Hi ha pocs pobres que diuen, us encanta. Si tu, Cristina, si tu vigiles una mica, levando, suposo que deus estar a demanda de tots els pobles d'aquí al voltant, com jo i com no, i com... No, jo no havia estic al demand dos? No, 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 doncs és important perquè no és una mica... No, no, però no és una mica el diguis, perquè el bové, has estat molt de pobles, a ti veig, saps què era? Qui veig està molt net de pobles. Segur que és un problema, això del civisme de la gent. Però també s'ha cansat... Però per què fer analogia? Pendent, a mi un dia que puges dalt del camionet, jo veig el que veien i no hi ha t'ajudes. Molt fort, molt fort. Vull dir que fem el màxim que la gent veu, però és complicat. Però quan surten aquestes coses i que la gent agrairia la patadilla també, que els posessin més fort que no. No, no, això té raó perquè tenim ara... Les mares van fer clar, fa poc, unes vam adquirir noves de papereres i se'n van posar per diferents llocs del poble. També m'ho van demanar una allà de les Roques. Han posat papereres per als gossos. Per les cartes dels gossos. Les papereres per als gossos. També m'he preocupat d'això. Quantes caques de gossos trauen de dins de la paperera? No res. Ara es passa una cosa. Mira, Mercè, ara et vaig dir una cosa, ara en plan col·loquial. Ara et vaig dir una cosa. Jo volia portar aquí, però és que la senyora no ho ha rectificat i no enganyo mai. Dic, ai David, que aquí veig gossos i que caguen i que no ho agafen. I em diu ella, dic, i m'han dit que al parc hi ha el pipicà, ho has dit per tirar. Hòstia, dic, doncs vaig a mirar, no vull dir una cosa, però sempre us dic. I he vist que davant de casa, però jo no ho havia vist, no. Va entrar, surt, tot, tal. Però ara, la que veia, que sé qui és, la veia i diré, què posa en aquest cartell? Tantes vegades com aquí. Però també dic una cosa, no sé, si no multen, no puc sortir. Virgínia, hi ha un problema aquí, que diu que tu pots multar, però com ho demostres? Jo t'he dit que diré qui no l'ha plegat, i la Virgínia ha vingut i ha dit que no l'ha plegat. És que no tindràs cap problema, perquè no ho digues que ha sigut jo, no. Jo li diré a ella la primera vegada, o a ell. Però la segona... M'ha estat mirant per a fer això de l'ADN dels gossos. Estarà tot. Però... Campanya de sensibilització, no ho sé, jo ho sé. Però han comprat això, que va directament a la paperera. Si no veien les taques, perquè estan davant de casa meva i ara agarro, ara xarro, ara entro. Ara he de comprar, si no paro. No, si tu vas, pots que s'agarri alguna cosa. No, escolta, vés allà baix a la rotonda, que està a la deixalleria. No, i està tot el castell. I faig viatges i... Estem replegant el material perquè la gent llança de tot fora. És una queixa que sempre la patarella, que parla molta gent. No, doncs mireu. Sí, home, però no per això. Nosaltres hem de dir que ho haga otro, perquè vostè tenia una responsabilitat. I jo, si he vist avui pificat, que m'ho ha ensenyat l'Anna, abans de vindre, jo veia això, a la que vinga amb vos a dir, perquè ja sé qui ets, l'observaré. I li diré, mira, ja sé que la pròxima vegada que no ho plegues i jo ho veia,
que no sé. Si vols ser fins a les caixes, als caixes. Però que vas per les papereres i tiren la gent. Però hasta que no es toca la butxaca, a mi m'he produït moltes infeccions per córrer, perquè corro molt en el cotxe. Hasta que vaig pagar en 3 mesos 1.000 euros, no n'hi pot fer. Saps què d'això vaig fer? La butxaca. Sí, tens raó. I és així, sobre això la veritat. Hem de passar a voler. No hi ha més preguntes, no? Ah, no, amb un mesos, si voleu, vaig al telepitxer. Moltes gràcies a tots, que em voler, i fins al proper voler. Gràcies i bon cap de setmana. Igualment. Igualment. Igualment.